Bon dia. On has treballat? Jo soc Lluís Vicent i vinc en plan cantautor, a soles en la guitarra acústica, en un concert emmarcat per les jornades d'obertura al barri de la zona Santiago, que en principi era per als xiquets del col·legi que no tenien pati, i ara també és per a totes i tots, tot el veïnat. És un projecte molt bonic i espero que el sàpiguen disfrutar i conservar. Sogni alliberat, la fel a les Espero que us agradi. que canten